Per tal d'afegir un fòrum, activeu l'edició del curs. Busqueu en quina secció voleu afegir el fòrum i cliqueu en Afegeix una activitat o un recurs. Podeu afegir fòrums de diferents tipus en el mateix curs. El fòrum és una activitat perquè l'alumnat interactua en ell al curs. Feu doble clic sobre la icona del fòrum per anar a la pàgina de configuració o a la i per a veure més detalls. Doneu-li un nom descriptiu. Serà el que l'alumnat veurà a la pàgina principal del curs. I una descripció que indique l'objectiu del fòrum i què s'espera que realitzi l'alumnat en ell. El tipus de fòrum més freqüent és el fòrum estàndard per a ús general, amb el qual qualsevol participant del curs pot començar nous temes de debat i contestar els debats ja encetats. En entrar al fòrum es veuen els títols dels debats, junt amb les dates i la quantitat de missatges. Cal entrar a cada debat de manera independent per poder llegir el fil de discussió. Tanmateix, hi ha altres opcions del fòrum. En el tipus Cada persona inicia un debat, tots els participants poden contestar debats començats, però cada persona només pot crear un únic debat. El fòrum de preguntes i respostes permet al professorat crear preguntes debat i que l'alumnat hagi de contestar a aquestes preguntes prèviament a poder llegir les respostes de la resta d'estudiantat. Per exemple, es podria utilitzar per a fer un comentari de text o per a donar l'opinió sobre una notícia d'actualitat, etc., abans de llegir les intervencions d'altres estudiants. El debat simple mostra tots els missatges íntegres en una única pàgina com a respostes a la descripció del fòrum que apareix en el primer missatge. Sol ser més breu i serveix per a focalitzar el debat en un aspecte concret. Des de la icona de l'ajuda contextual trobareu més informació. Hi ha altres paràmetres opcionals que es poden revisar. Expandiu-lo tot per a veure'ls. Des de la disponibilitat podeu habilitar la data de venciment i la data límit. La data de venciment és la data esperada de fi de l'activitat en el fòrum i apareixerà automàticament en el calendari del curs. La data límit és la data real a partir de la qual l'estudiantat deixarà de poder escriure en el fòrum. Si només habiliteu la de venciment, l'alumnat podrà continuar enviant missatges. També és possible incloure fitxers adjunts a cada missatge del fòrum. Podeu definir la quantitat màxima per missatge i el pes màxim de cada fitxer, així com que informe de la quantitat de paraules enviades en cada missatge. Un element important és la subscripció al fòrum. Estar subscrit a un fòrum implica rebre al correu electrònic una còpia de cada nou missatge al fòrum. Els tipus de subscripcions possibles són: subscripció voluntària. No hi ha cap persona subscrita per defecte. Quan una persona vol estar al tant de les novetats d'aquest fòrum, pot prémer el botó per a subscriure's. A més, normalment, quan una persona escriu en un fòrum, s'està subscrivint en aquest moment. Subscripció obligatòria. Tots els participants del curs, inclòs el professorat, rebran les notificacions per correu. És el cas del fòrum d'anuncis del curs. Subscripció automàtica. Inicialment, tots els participants del curs estaran subscrits, però poden cancel·lar la subscripció en qualsevol moment si veuen que el contingut que els aplega d'aquest fòrum no és del seu interès o els satura el correu. L'última opció impedeix que cap persona es pugui subscriure en el fòrum. Per la seva banda, complementant la subscripció, el seguiment de missatges llegits indica amb número al costat del nom del fòrum la quantitat de missatges pendents de llegir per a cada usuari de manera personalitzada. La resta de paràmetres es poden deixar com venen per defecte. Només esmentar que el fòrum, a banda d'una eina de comunicació transversal durant el curs, també es pot fer servir com a activitat d'aprenentatge avaluable i que aquesta avaluació es pot fer de dues maneres. Bé, posant una qualificació general que atorgareu a cada persona individual, fruit del conjunt de les seues intervencions en el fòrum, o bé podeu avaluar missatge a missatge i treure una agregació de les notes de tots els missatges avaluats d'una persona,
decidint si la nota serà la mitjana de tots, la qualificació més alta, la més baixa o altres opcions. Al final de la pàgina deseu els canvis i ja tindreu enllestit el fòrum.